teniu les escales també per poder seure. Aprofiteu els que us pugueu seure al davant per... Nois, alguns nois, passeu cap endavant, que serà més fàcil que pugueu sortir tots en la foto. Val? Algú més cap endavant? Val? Algú més cap endavant, no sé, aquí queda un forat. ¿Quién ha ido? Una cosa, si la nani aparte de eso, claro, yo tampoco, gracias. Bé, jo crec que ja tothom té la seva foto de record. Hauríem de continuar avançant ara en aquests moments. Em sembla que hi ha uns parlaments per tancar aquest acte, que són el Jofre i la Pilar. Em sembla que haurien de dir algunes paraules, volien dir alguna cosa. ¿Por qué?